en Sebastià Alsamora, és un plaer poder fer aquesta dramatúrgia a partir d'una novel·la d'un escriptor mallorquí tan reconegut com en Sebastià Alsamora. Per tant, crec que tenim moltes ganes de veure aquesta proposta en mans de Josep Martret, amb en Toni Gomila i na Carme Conesa, entre un elenc d'actors ben florit i ben important. Crec que hi ha poc a explicar, ells tenen molt a explicar. El que sí que és clar és que aquestes dues propostes han vengut amb molta força i amb una molt bona venda d'entrades, no sé si per espac econòmic que han fet en el teatre principal, sinó també per la inquietud i per les ganes de veure bon teatre en el teatre principal. No diré res més, crec que és el moment ara, en primer de tot, el director principal, en Pep Ramon, on explicarà un bon mes i després donarem un veu en els artistes i en els creadors d'aquesta proposta. Moltes gràcies. Bé, bon dia i benvinguts a tots i totes. A veure, jo crec que aquesta setmana, el que presentam aquesta setmana, és un dels productes o un dels exemples d'allò que pensem nosaltres que ha de ser un teatre públic. Perquè penso que aquestes dues propostes compleixen molts dels objectius que volem aconseguir. En primer lloc, visibilitzar, donar suport i potenciar en els nostres creadors culturals, siguin de l'àmbit teatral o vinguin també de l'àmbit literari, com és en aquest cas. L'operació d'aixecar Reis del Món com a espectacle teatral és una manera d'intentar, primer, combinar energies d'una novel·la ja publicada i ja amb un èxit esclatant abans de que ens proposàssim posar-la en escena. Pensar que és una manera que lectors de la novel·la s'acostin en el teatre i que potser d'altra manera no ho farien. És una manera també de si me permeteu la paraula, de canonitzar en Sebastià Alsamora, en el sentit de donar-li una solidesa a una obra que ja la té, diríem, amb aquest altre format teatral. I a part d'això, és que hem pogut comptar per aquest projecte, a poc l'hem pogut muntar, de manera que totes les peces que el composen són un autèntic luxe, des de la dramaturgia d'en Josep Maria Miró, en els actors protagonistes, en Toni Gomila, en Carme, en Jordi i en Blai. És un somni poder comptar amb aquest repartiment, igual que els seus col·laboradors, tenir l'il·luminació d'en David Picazo, en Toni Bestart per fer els audiovisuals. És a dir, és que si me diuen quin és el teu ideal d'un equip per fer aquest projecte, no se m'hagués acudit un altre de millor. Les entrades estan pràcticament totes venudes, segur que han hagut d'afegir una funció més i estrenant dijous, cosa que també ha suposat unes certes 3 hores de tenir tot llest, però és tirar, no en tinc cap dubte que és tirar. També us vull dir que ja està assegurada la presència d'aquesta obra de Reis del Món a la cartellera de Barcelona durant la tardor, i estem tancant ara que se pugui veure també a Madrid, amb la qual cosa també complim un dels objectius de les produccions de teatre principal, que és que aquestes produccions públiques se puguin veure en llocs adients. El cas de la Fundació va ser curiós, perquè quan ens va arribar la proposta de la Fundació ja existia el projecte de Reis del Món. I en comptes de veure-ho com dir, quina nosa, ara hi ha dues obres que parlen del mateix, el que vàrem fer va ser tot el contrari. És a dir, pensar que si en els creadors teatrals de les Illes Balears els interessa parlar de la figura de Joan Marc i els interessa del que ha suposat històricament la figura de Joan Marc i de la Fundació Joan Marc, és per qualque cosa. És perquè això realment té una rellevància i genera un debat que precisament un teatre públic, una de les seves obligacions és acollir aquest tipus de debats que són tant culturals com polítics i que en definitiva el que volem és plantejar davant dels espectadors, que són els ciutadans,
diferents idees perquè puguin opinar i repensar la nostra pròpia realitat i la nostra pròpia història. Vull agrair també a la companyia La Impaciència, que en aquest cas ha tirat endavant la producció tots solets, el valor de posar en marxa aquest test, també amb un equip de Lutze, perquè també, déu-n'hi-do, els actorassos que hi ha a la Fundació. I jo des d'aquí vull animar en els espectadors a que s'animin a fer el doblet, és a dir, a venir, sigui el mateix dia o sigui un dia i un altre, a que vegin les dues propostes, perquè veuran dues visions tant escèniques com temàtiques, com argumentals, molt diferents sobre un mateix personatge i sobre un mateix tema. I com que no m'agrada fer spoilers, no diré res més, i doncs la paraula ja, primer en José Martret i després en Sebastià Zamora. Vale, pues res, moltes gràcies. Des que en Pere Ramon me va proposar aquesta direcció, perquè va sortir des d'ell, ja fa un parell d'anys, me'n record que era quan estàvem presentant un Goret, aquí mateix en el teatre, han estat com un repte un darrere l'altre, no? Fer front en aquesta producció, des de transformar la novel·la de 600 pàgines d'en Sebastià, magnífica, a teatre, que vàrem parlar amb en Josep Maria Miró perquè ho pogués fer, i el que ell ha fet ha estat una reconstrucció de l'estructura. Parla de lo mateix però des d'un altre lloc. Sabeu que la novel·la està dividida en dues parts, que la primera part és tota la de Marc i aquella reunió a Ginebra, i la segona part és més dedicada a Mascaró, a la seva família. Entonces, en Miró ha jugat a fer com una estructura on les dues històries van contínuament en paral·lel, no hi ha aquesta divisió, hi ha una diguem, columna que ho travessa tot, que seria la reunió a Ginebra. I a partir d'aquí, clar, tot és meu imaginari, quan vaig rebre les primeres 20 o 30 pàgines i ja vaig veure per on anava, vaig començar un poc a aclarir com seria aquest Reis del Món. Després un altre gran repte ha estat a on situar aquesta història, perquè en el llibre i a la novel·la passen a un munt de puestos, necessitàvem algo conceptual, jo necessitava algo que resonàs un poc també a l'actualitat. Tenim en Marc, que ha estat un senyor de la guerra, no? Que se va enriquir en la guerra del Rif, en la Primera Guerra Mundial, en la Guerra Civil, en la Segona Guerra Mundial, va fer tota la seva fortuna a partir de la guerra. I ara mateix hi ha també els grans senyors de la guerra que segueixen, se fan rics, no? En aquest moment, per això, en vez de situar-los en un lloc palaciego, diguem, que és on passava tota aquesta part de l'entrevista que tenien en Mascaró i en Marc, a Ginebra vaig decidir situar-lo dins un poc de la destrucció que poden provocar. I mirant fotos de la guerra d'Ucraïna i tal, vàrem arribar a una foto d'una escola derruïda on sabeu la roba dels nins, tot destrossat, així que hem ficat en Marc dins d'aquesta situació. Vale? I també mos conto lo de l'altre personatge, que és l'en Mascaró, que ha estat un professor universitari on tota la gran part de la seva vida es va desenvolupar a Cambridge, i que aquesta escola tan bé destruïda, derrumbada, desolada, me conta també part de la seva història familiar, en aquest cas, ell que va influir en tanta de gent jove en aquell moment del moviment pacifista i tal, i va haver algo en el seu fill que no va acabar de funcionar com ell hagués desitjat, i va ser com un fracàs. Entonces, aquesta aula derruïda me serveix un poc a nivell poètic per contar un poc aquestes dues històries de vida, la de Marc, que ja és més coneguda, i per nosaltres, per jo com a lector, quan vaig llegir
res del món, el personatge d'en Mascaró va ser un gran descobriment, havia sentit xerrar, sabia lo dels Beatles i tal i qual, i les seves traduccions, però aquest humanista, hinduista, traductor, un home il·luminat, ens ha enamorat a tots, crec que serà el descobriment, espero que sigui també el descobriment de l'obra de teatre. Ha estat un repte també per als quatre actors que tenc aquí davant, perquè ells han, com es passa la novel·la, a part dels protagonistes hi ha dos personatges satèl·lits, que són els que conten tot el que passa en aquests dos personatges, entre Mulles, que el fa el Jordi Figueres, i na Kathleen, que la fa na Carme Conesa. Ells dos tenen una gran responsabilitat dins l'obra perquè ens ajuden a rebre la història d'aquests dos grans homes. Tot passa per la seva mirada. I en Miró ha jugat amb algo narratiu que no ens amagam que venim d'una novel·la. Hi ha un gran pes narratiu també dins l'obra de teatre. Li passa la paraula a Sebastià, vale, que és que ha creat tot això i sense ell no seríem aquí. O sigui que, Sebastià, esto es teu. No, idò, jo, bàsicament, el que volia era donar les gràcies a la gent que acabeu d'escoltar i a tots els que han fet o estan fent possible això que està passant en Reis del Món. No? És a dir, donar les gràcies en primer lloc en el Teatre Principal i en Pere Ramon Cerdà, que és a dir, la novel·la després ha tingut un recorregut, etc, però en el moment que vàrem, que en Pep Ramon me va cridar per xerrar d'adaptar Reis del Món, la novel·la, jo ara estava intentant recordar si acabava de sortir o encara no havia sortit a llibreries. I que me va cridar l'atenció que ja xerraven d'això, però perquè en Pep Ramon va tenir la visió de que això podia ser per temàtica, etc, pels personatges que intervenien, una obra que podia tenir sentit a dins, com ha dit molt bé, dins la programació i dins una concepció del teatre públic. I aleshores, que una novel·la pugui servir, una novel·la meva, pugui servir d'inspiració i de combustible, per dir-ho així, la tasca del teatre públic, que crec que és fonamental, vaja, és un honor. No sé si quedaré canonitzat d'aquesta, però honorat absolutament, sí. Si un dia som beatificat, també. I en Llullo és. I no, n'ha de dir, i moltíssimes gràcies a en Josep Maria Miró i en José Martret, que varen agafar la feina, l'encàrrec de convertir Reis del Món en una obra de teatre amb entusiasme i sobretot amb un talent i una brillantor com a homes de teatre excepcionals i que a mi me tenen meravellat. És a dir, el que ha fet en Miró en Sotest, que és això que ha dit en José, que ha desmuntat tota l'estructura i n'ha aixecat una de nova mantenint els mateixos elements, és una cosa que ni la més al·lucinada fantasia meva hauria estat capaç d'imaginar, i que ell ho ha fet d'una manera, ja dic, extraordinària. O sigui, ha fet una traducció d'un llenguatge que és el llenguatge novel·lesc a un altre llenguatge que és el llenguatge teatral. No? Però és una traducció que no és gens bona de fer i que crec que ha quedat fantàstica. No? I ja és una altra obra. No? Des del meu punt de vista, allò que és magnífic és que no se tracta de veure el que tu tenies a dins el cap com a autor a damunt d'un teatre, sinó que la teva
novel·la hagi inspirat la creació d'una obra nova, completament nova, que és aquesta. No? I després és això, és a dir, en Martret és un magnífic director de teatre, és un gran home de teatre, i tot l'equip que s'ha reunit, com d'en Pere Ramon, és d'una qualitat fora de sèrie. O sigui que jo no puc estar més que contentíssim, agraïdíssim, i res, i convidar-vos a tots a que l'aneu a veure i a veure què trobeu. Res. Moltes gràcies. Ara m'agradaria donar la paraula a en Salvador Oliva per parlar de la Fundació, i després, per aventura, seria bé que els dos equips d'intèrprets sortíssiu en bloc, primer darrere del món i després de la Fundació, per explicar el que vulgueu explicar i que els periodistes vos puguin fer preguntes també. Salvador. Gràcies. És molt complicat això que fas, el agafes, no el agafes, se me sent... Clar, jo soc més alt que tu, Sebastià, o sigui, molt. Quantes coses. Aquest combustible que parlava en Sebastià és ell, un poquet també en la Fundació. Sí, és veritat que tinc un company, és historiador, en Miquel Cruz, que sempre em deia, hòstia, hem de parlar d'en Marc. I a mi me tirava enrere, me feia molt poc, no me posava catxondo el tema. No? Què va passar? Surt aquest animal, en Sebastià els Amora, i escriu això. I li dic, hòstia, Miquel, has de llegir això, és meravellosa, és un puta western, comença... I diu, com d'era que fa? I no l'havia llegit encara, però jo tinc això, te'n recordes aquest treball que vaig fer? Va fer un Erasmus, se'n va anar a Liverpool, va fer un escrit sobre oligarquies mallorquines del segle XIX i XX, i va dir, hòstia, passa-me'l. Me'l passa i dic, collons, aquí hi ha molt de material, hi ha molta informació per fer 5 obres, no? I com fer-ho per no parlar d'en Marc, per no anar a la repetició o a la còpia, tot i que sempre, jo som pellaça d'hospital i sempre deim, si és bo, copieu, no és el cas, eh? Però sí que la temàtica anava per aquí. Però mos interessava més contextualitzar els temes, anar al segle XXI, anem ara, com? Hi ha la Fundació, clar, hi ha una frase que és la cultura com a mostra de barbària. I doncs, anem a ficar-nos a partir de la Fundació Cultural que crea aquest personatge tan potent, que és en Marc. I aquí crea el dilema, el meu company Miquel Cruz, historiador d'extrema esquerra, comunista, tan comunista que el varen treure del Partit Comunista per massa extremista, no? I doncs, vinga, anem a jugar per aquí. Com? Un historiador d'esquerres, un professor d'universitat, és contractat per la Fundació Marc perquè escrigui la seva història. I aquí comença el joc. Hem de contar la història, com, dilemes, ètica, moral, veritat, pors, les pors com estrenar amb les Salines el novembre, un bolo, fet una gira d'un bolo, abans de venir aquí, i quan penjaven cartells en el mecànic, en el taller de les Salines, què és això? La Fundació, i de què va? Sobre... No, això no m'agrada aquí, no volem això, ruix, això aquí no entra, ja sabeu que no mos agrada que parlin d'això. En Marc ha fet moltes coses bones, aquesta frase, queda. Una gent, una productora li interessa el test, la idea que volia tirar endavant, ah, m'interessa, però riu un moment quan ja té el test i això... Ah, és que no ho sé, és que en Marc ha fet moltes coses bones. Pam, mos desvinculam. Tenim en Toni Gomila, que va en tota la seva bonhomia i empenta, també va dir, ei, jo també, estic d'acord, vine aquí, t'ajudarem, anem a fer-ho. Però jo havia donat la paraula a un altre, i després aquesta paraula se'n va perquè en Marc ha fet moltes coses bones. Però tenim un altre company, en Bernat Clà, de les Salines. Bé, en tot cas, gràcies, Toni. Que culturalment que me diu, vinga, tiram endavant, jo confio, passem el test i
i el posem en escena amb un equiparro, com sempre, com dèiem, compartim en Jaume Manresa, tot i que va ser primer... que és un luxe tenir-lo com a amic i com a professional. I és aquí, tenim a Luis Venegas, director xileno, que és tot un amor, que ens ha donat un concepte dins com fer art abstracte i conceptual amb teatre sense arribar a ser pedants massa simbòlics, sinó simples, justos. I és un honor tenir-lo, professor, pellasso d'hospital també, pedagog a la sala de Delirius, que ens ha donat aquesta uniformitat i amb els companys de la impaciència, en Carme, en Xavi, en Rodo, ens ha ajudat a donar-li cos a una idea que no sabien com tirar-la endavant. Jo, si l'havia de dirigir, no sabia com fer-la. I res més, només esperant que no acabar com en Pablo Hasél o amb el Tònic. Sí, fa gràcia, però no fa tanta si ets un d'ells, no? Tot és històric, està documentat, res més. Vull dir que és molt bo de fer enfonsar-me a sa vida perquè gairebé no tinc gairebé res, ho dic, però tranquils, que si desaparec ja he parlat amb el meu fill, que res. Gràcies a tothom, gràcies Sebastià, gràcies Toni, i gràcies Per Ramon i Marta Ferrer per quan varen presentar la proposta, tot d'una vegada, sí, endavant. Gràcies per creure en la meva dramatúrgia i en l'equip. Ja està, gràcies. Por alusiones, contesta tu. Va. Sí. Sí. Toni Gomila, bon dia. Va. Qui posa dos vegades les armes al secundari, vull dir, això, el senyor de la guerra i tot això. Perdona, jo començo per un tema personal, però jo en el desembre vaig estar fent una funció allà on jo era el més vell de tot l'equip, i vaig aprendre moltíssim de l'energia d'en Alba Flor, d'en Lluís d'Oliver, d'en Lluís Herrera, que és una mestra, i aquí som el més jove, i he pres un ou d'aquests tres animals escènics i d'en José, que al final tots són la companyia Martret a Muerte, perquè la proposta de com dur a escena aquesta història tan complexa, 1000 espais, 1000 converses per un escenari gran i tot això, en José la tenia molt clara, i així com han anat passant els dies, sembla com si tot, miraculosament, no, però tot meravellosament, ha anat en el lloc allà on en José sembla que tenia pensat des del primer moment. El mateix fet de Joan Marc és el personatge més golós, més popular, més conegut de la història, però jo crec que dins lo que és Reis del Món hi ha més mascaró que no Marc. I tantes hores que és així, perquè aquesta qüestió que de José de guerres en el món, tal, jo després de l'altre dia sentir les frases finals de l'espectacle que posen la pell de gallina, a mi me queda això, tenim un tema no resolt en el món, que és el que mos... més enllà de la història concreta de Martí Mascheró, crec que està parlant d'aquest tema que no tenim resolt en el món, i aposta hi ha tanta misèria en el món, que és que no han resolt entre l'ambició inherent a la persona humana mesquina d'acumular, de fer dobbers, de no tenir cap respecte per la vida humana dels altres, a la que representa en Mascheró, que és allò de no és res més valuós que la vida humana i que l'amor. Per tant, dins d'aquesta balança, la humanitat no ha trobat de quina manera poder combinar aquests dos fronts. El fer de Marc té això, que és tan apassionant com perillós, perquè arribes a empatitzar amb en Marc. Si me trobo ara justificant l'ambició i l'avarícia, quan t'haurien de dir no, tot en el 15, no, hauríem d'apostar tot aquí.
però crec que la gran aposta de l'espectacle, la novel·la, així com jo l'entenc, com a apassionat de les figures d'en Marc i d'en Mascheró des de fa molt de temps, que és un goig per fer aquesta funció, és això, per des del meu punt de vista de lo que és un espectacle de teatre, per a veure un espectacle golós de veure, guapo de veure, guapo de sentir i que ens permeti, en el mateix temps que coneixem història, reflexionar sobre aquests grans temes de la humanitat. Jo crec que va per aquí la història. Després hi ha una feinada que fan els intèrprets de text i d'explicar aquesta història, perquè és una novel·la de 600 pàgines i crec que el que fem és un tast que més que ets obrir les entrades, se'ts obrirà el llibre de les llibreries, perquè en dues hores de funció només poden mostrar un poquet la profunditat de tot el llibre. No sé si podem dir més coses. La dramaturgia està basada en els personatges d'en Martin Mascheró i en Tramulles i na Catherine, que és la dona d'en Mascheró, i jo crec que explica tot l'univers de la vida dels dos personatges. I jo crec que està molt ben construït per part d'en José i d'en José Miró, que en el mateix temps que anem coneixent la història de tots dos, coneixem la història del món del segle XX i els intríngulis de les peculiaritats mallorquines d'aquests dos vileros universals. Que ara acaba de sortir que fan un cicle d'un tal Joan Ordines, que era un músic cantant i havia cantat per tot el món mitjan i finals de segle XIX. Per tant, què passava a Santa Maria Lida en aquella època? Això és per... Si jo fos vilero, estaria encantat de la vida de poder fer això. Que hi hagi tanta repercussió d'entrada, jo crec que forma part d'aquest mite de Marc, que és una persona que és superpresent, com deia, tothom el coneix. A cada poble hi ha un carrer, una plaça, una avinguda, ningú se planteja, no llevat-la, només faltaria. Jo crec que ja forma part de la mitologia bàrbara d'aquesta terra. I a nivell personal, ja que m'has llepat tant, si me permeteu, diré que... no he mirat les dates, però fa 25 anys, a damunt Pasco, amb en Pere Fullana vàrem estrenar el sopar de noces en el teatre principal, i és allà on mos fèrem amics amb en Salvador, però mos coneguérem, i jo sempre he posat aquella data com a la fita inicial de la meva vida professional. El fet que 25 anys després tornem a ser aquí me fa com a il·lusió. Jo en el baix estic en escola meva, però està bé, som allà mateix, ens volem a l'entrada, i això és xulo. Els joves que comencen diran, joder, encara són aquí, però això té molt de valor, encara són allí. I jo volia dir una cosa, que han anat tots solets, aquesta admiració per la impaciència, que són... L'únic que no és honest amb ells és el nom, perquè impacients no ho són gens, tenen més paciència que Cristo. Perquè encara són aquí, tots solets, no en tenen cap, s'hagi fet un full d'est fent-li res d'això, ells són artistes. I que una companyia d'artistes duri tant de temps i tingui aquesta identitat de projectes com els que tenen ells, està molt bé, mereixeríeu ser a la presó. Vull dir, està molt bé. No sé què més... de ser punt personal. Jo m'agradaria fer un petit gran agraïment al Teatre Principal i a en Pep Ramon i a tot l'equip que han comptat, que ens han fet l'esforç, perquè no és una funció fàcil de fer, però sí molt atrevida i molt valenta, i també de duns a cap aquí, de transportants a cap aquí, una sèrie d'actors que venim de fora, amb tots els gastos que això representa, però que en el meu cas, a nivell personal, m'han donat un regal, que és conèixer Palma, la coneixia, Mallorca coneixia, però conèixer en Mascaró, Joan Mascaró, del que m'he quedat absolutament enamorada, com el meu personatge té que fer, i també d'en Blai, el coneixo fa molts anys, però m'ha donat una gran felicitat. I jo crec que les coses no passen perquè sí, sempre és perquè has d'aprendre alguna cosa, i jo estava en un procés espiritual que m'ha ajudat, m'ha completat i m'ha donat encara més ganes de seguir buscant i llegint. He llegit, cada matí llegeixo els Upanishads, el Dhammapada, el Bhagavad Gita, per influència del meu marit, i crec que...
D'alguna manera, això ho he d'agrair a en Martret, a en Pep Ramon i a l'equip del principal que m'han donat aquest regal. Gràcies. A mi sempre hi ha hagut un pensament que m'ha voltat pel cap i que és allò que sempre es coneix en general, sempre es coneix, no, però no em cal a mi això, home. Sempre es coneix més, per gravar-ho, vale. Sempre se saben més coses dels fills de puta, diguem-ne, dels Trumps, dels Marx i d'un assassí, d'un traficant d'armes, que no de la gent com el mascaró dels humanistes. M'incloc, vull dir, quan vaig rebre la proposta, dic, ostres, no el coneixia jo aquest home. No, després fent una mica de memòria em sonava de quan els Beatles van treure el Sgt. Peppers, però res més. En canvi del Marx sí que en sabia cosa, inclús aquí han sortit més el nom del Marx que no d'un humanista com el Mascaró. Clar, quan vaig rebre la proposta això em va atraure molt, perquè aquest home ha fet aquestes dues ments, diguem-ne, els ha ajuntat sense embuts, on un humanista li diu a la cara tot el que pot i gairebé tot el que pot. Anava a dir més, però no, encara se li podria dir més, però... I això trobo que és molt interessant, precisament perquè per aquesta cosa que no he entès mai, sí que l'he entès, vaja, però que és més mediàtic, doncs això, un fill de puta o un assassí en sèrie o això, doncs un humanista que a vegades, si ens demanem, diguem, 10 noms d'humanistes actuals i no sé si arribaríem a 5. M'incloc, No. Clar, i al llegir la novel·la i al veure la proposta, jo diguem, dic, oh, que bé, i m'hi vaig apuntar i no sé, i vosaltres ja jutjareu el que fem a baix. Gràcies. Molt ràpid, actors, actrius. Vull dir, estic que, més que parlar ara el que em surt és el text només. Vull dir, no m'he preparat per la roda de premsa, només tinc el text aquí dalt i mentre estàveu parlant tu posaves datos i bum, em venia el meu text al cap. Vale, no sé, dir el que han dit els companys, que és de les obres on he après més. Saps? Sempre que fas una obra de teatre aprens coses, però amb aquesta he après molt. No sabia res d'en Marc ni d'en Mascaró. I gràcies al Sebastià estic en un procés d'aprenentatge supergran amb aquest espectacle i estic molt agraït, molt. I res, faig el Trambulles, que és un personatge poc conegut per tothom. Vull dir, ningú, això, el Trambulles, qui és el Trambulles, però què, tal, qual. Doncs, bueno, una mica amb l'essència de lo que ha fet en Sebastià, és com un narrador que opina, té aquesta dificultat, perquè és un text bastant narratiu que li has de donar canya interpretativa, vull dir que tingui una força, aquí està la dificultat, i intento imprimir un personatge que m'he imaginat. Gràcies, insisteixo, al Sebastià, que ha sigut un plaer immens, i el principal i els companys. I ja està, a la feina. Antoni? No, em demeixo al mig. No, ja he parlat. No, doncs era jo al mig. Es veï. Jo som es veï de la companyia, aquesta. Toni Mangual, nostre tècnic, il·luminador, vídeo artístic, que és meravellós. I és el jove de la companyia. No sé, ja està, suposo que és per la foto, poca cosa més a dir el que ja s'ha dit. Gràcies a Pep Ramon, el principal, per apostar per aquest cap de setmana Joan Marc. Jo crec que en Joan Marc té... Tornem a xerrar amb Joan Marc. No, és tan gran que se'l pot abordar ja no des de dos punts de vista com veurem aquest cap de setmana, sinó de 10, 20, 50, 200 punts de vista diferents. Aquest cap de setmana tindrà l'oportunitat de veure dos diferents. Jo crec que serà interessantíssim i veure les dues obres per abordar aquest personatge des de dos punts de vista. Segur, no sé què han fet ells, no he llegit la novel·la, me sap greu, però ho faré. I ell m'ha dit que me la regalaria i no ho ha fet, vull dir que això, no sé què han fet, però estic segur que xerrant de la mateixa, de la,
del mateix personatge, del mateix univers, des dos punts de vista tan diferents, que serà interessantíssim veure'ls a tots dos i que valdrà la pena. No sé, ja està. Pues ya lo han dicho todos vosotros. No, solamente agradecer a la impaciencia. Venga, Luis. Solamente agradecer a mis compañeros, a la impaciencia, que realmente sí son impacientes. Ha sido interesante porque son una compañía que es bastante textual y yo los he introducido un poquito dentro del movimiento, un poquito un trabajo gestual, y la verdad que ha funcionado súper bien. Estamos muy contentos y esperemos que a vosotros también les guste. Muchas gracias. Bé, jo sí que el volia recalcar és el fet de l'herència, el fet de, que ho ha dit una mica en Salvador, però que famílies que potser encara han tingut ascendència de dretes, de pensament més conservador i tal, han sortit fills que després són més d'esquerres, amb pensament més humanistes, i també com han arribat en aquest pensament. Que Miquel Cruz justament apreta en aquest sentit de, avui en dia, per què em puc permetre ser humanista o d'esquerres? Perquè hi ha hagut un passat de guerra, hi ha hagut un passat d'empremta i que hem hagut de pagar un preu per això. I crec que en l'obra d'en Salvador i amb el recull històric d'en Miquel arribem en aquest punt, en què el meu personatge és el professor d'universitat, en què es troba en aquesta disjuntiva de fer feina per la Fundació i fa feina amb il·lusió. És una feina entre formar part d'una gran empresa on els teus mèrits són valorats, en principi. I se troba amb aquesta disjuntiva de... Un moment, avui en dia què és això? D'on ve? Quin preu hem hagut de pagar per això? I aquí diria que comença el gran conflicte de sobre. No vull fer més avançament. La direcció d'en Lluís ha ajudat molt en això, perquè és molt fàcil entrar-hi en pensament ideològic i de text, però a sobre li ha donat un farciment, un brodat d'imaginari subconscient que ajuda molt, en què pràcticament els meus personatges, sense fer gaire cosa, l'audiència i el públic pugui entrar en aquest conflicte gràcies a aquest imaginari. I, bueno, i fer feina amb els impacients sempre emociona, sempre ho he dit, som un adoptat de la impaciència, em van adoptar ja fa uns anyets, sí, me'n vull anar i no me deixen, I és un plaer. La Carme i jo també van coincidir juntament amb l'impaciència, en Toni mos entén molt bé també, té una mirada molt connectada amb en Lluís, com reforçar aquests pensaments que hi proposa. És fàcil, és facilitat. Me toca. Bé, jo no sabria molt bé què més afegir. Donar les gràcies per aquesta oportunitat. Penso que està molt bé aquest combo que s'ha fet en la figura d'en Marc. Jo, quan vaig llegir el text d'en Salvador i en Miquel Cruz, vaig dir, va, pujar a un escenari i donar canya en Marc, ja val la pena, ja estic contenta amb això, jo ja, super contenta. I sí. I res, poca més cosa a afegir, també me passa que estic ara amb el text, venim d'assajar, estàvem allà amb els nervis, no? Però bé, amb ganes de gaudir-ho i d'estar una altra vegada a la sala petites principal, que és quasi com que nostra, amb aquesta equipazo. Mil gràcies a tots i ja està, no sé. Una cosa t'he dit abans, si en Toni vol dir res. La part humanista, el nostre mascaró de la Fundació, són sa mare i sa exparella del protagonista, del professor d'històries, fet per na Carme. La dona és el nexe, la que tranquil·litza, la que calma, la que diu les coses clares, la que no menteix. La part humanista, el nostre mascaró, és la part femenina. Toni, vol dir res? No. No.
idò, simplement per, perquè quedi pel vídeo de streaming, res, moltes gràcies per venir i vos esperam aquest cap de setmana a veure les dues obres en el principal. Gràcies.